Equinocci de primavera, 20 de març 2025. Temps d'encerclar-se, obrir-nos a la força del cel i la terra per deixar circular l'energia a través nostre, impregnar-se de la informació present que aquest temps dota, creació des de la intenció i la sincronia, conjugar talents, encerclar-se, deixar ser. Cuinem per a compartir, recollim recursos per fer un mandala amb l'Aldo, cerquem el lloc, defineix els cercles, traça formes, participem afegint colors i formes, anem sumant presències, compartim menjars, converses, algunes suaus, altres efervescents. El mandala segueix creixent i unificant, traient, purificant, harmonitzant. Aporta alegria, satisfacció, pau, de creació en comú. És una bruixola de sentit. Marquem, sentim les estacions, removent les emocions. Emergen els sentiments profuns. Es fa present. Es ponerle buena energía, o sea, las mejores energías que tengamos. Los budistas trabajan unos mandalas colectivos que hacen con arenas del cometedor, como lo vamos a hacer aquí. Y cuando han terminado de hacer el mandala con todos esos buenos sentimientos, lo borran, o sea, lo recogen y lo ponen al agua, ¿vale? Porque es un símbolo de que los humanos estamos acostumbrados a que todo perdure para siempre, pero la vida es efímera. Entonces, este es un ejercicio al desprendimiento, y eso es importante, ¿no? O sea, que aprendamos también al desprendernos de las cosas.